Gràcies, José Miguel. En aquest cas té la paraula el regidor de Normalització Lingüística, Mario, quan vulguis. Sí, a veure, s'ha creat des de la Generalitat, des del Consell, una xarxa de serveis lingüístics valencians, en els quals va encapçalar pel Consell, com no podia ser d'altra forma, però es demana que tots els ajuntaments que tinguin oficina de normalització lingüística, a Viva, ens adherim a aquesta xarxa i bueno, nosaltres com en tenim, hem cregut sempre en la promoció lingüística, en la normalització i l'ús del valencià, doncs així portem l'adhesió. És una adhesió a una xarxa, a un organisme, diguem-li com vulgui, encapçalat pel Consell, per tant, sense ningú tipus de cost. Això també és important recalcar-ho, vale? Perquè al final qui va a nutrir el cost d'aquesta entitat és la Generalitat i per tant jo crec que hem d'estar allí i sobretot estar coordinats perquè al final el que ens afavoreix per estar així dins sobretot és fer accions conjuntes a nivell de totes les administracions, fer accions conjuntes a nivell de diversos ajuntaments com per exemple l'agenda, altres activitats que fem, que al final no són activitats que es queden només en Xixona, sinó que són activitats que es fan en molts ajuntaments de forma conjunta. I jo crec que és doncs, interessant per això, doncs, al final estar allà on es pugui estar. D'acord, doncs iniciem el torn de paraula, si voleu fer ús. Javier? Sí. Nosotros inicialmente estando de acuerdo con todo el tema de la adscripción de la nueva red de normalización lingüística y en cuanto a la normalización del uso del valenciano en ese sentido y que de alguna manera hay unas sinergias que cooperen a nivel institucional, sí que de alguna forma con la novedad del decreto que además emana directamente de la Generalitat y que de alguna forma desde nuestro partido a nivel Generalitat Valenciana no se ha estudiado quiénes van a componer esa red de normalización. De momento vamos a ser discretos a la hora de nuestro posicionamiento, entendiendo que es una iniciativa que puede ser muy interesante, que al fin y al cabo es de alguna manera crear una red de sinergias, como hemos dicho, pero hasta conocer la composición del tema y de alguna manera la premura de que pase ya directamente por el ayuntamiento, nosotros en ese sentido nos vamos a abstener, a pesar de que la idea nos parece bastante buena. Gracias, Javier. Fuensanta. No, vosotros no fem comentaris, votarem a favor. D'acord. No sé si Mario vols fer de nou ús de la paraula. No, a veure, un poc en col·lació que dia... Ai, perdona, m'he saltat a Ricardo. A Ricardo no, a la porta, a la nostra portaveu. Nosaltres no, anem a fer ús. Estem d'acord. No, un poc en col·lació que dia el grup de Ciudadanos sí que és... A veure, jo a nivell Generalitat no sé quins contactes han tingut, sincerament, no ho sé. Sí que sap que jo vaig assistir a una reunió al poquet de ser regidor de promoció lingüística, en la qual ja es va llançar l'objectiu, tal. Se'm va convocar una reunió prou informal en València i bueno, ja se'm va dir, s'avui dit que a pesar que s'ha tratat ara, aquest ajuntament era sabedor des de feia temps que això estava en marxa. Era un tema jurídic i normatiu que plegara a duro. O sigui, vull dir, i bueno, un poc també per part de la composició, ja que ho has comentat també i jo trobo que al final està bé dir-ho, per part d'aquest ajuntament, el que al final és fer nomenar al tècnic de normalització lingüística perquè forma part de la xarxa i com a suplent al regidor de promoció lingüística de torn que n'hi hagi, també perquè la gent pugui saber-ho. ¿Vale? Si algú vol fer ús de nou de la paraula, iniciem un segon torn. Bé, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? En contra? Abstenciones? Pues queda aprobada la propuesta.